els estudis i les aportacions en qualsevol àmbit que, atenent el conjunt també dels països catalans, hagi permès expressar en tota normalitat la catalanitat de les Balears i hagi contribuït a conèixer, difondre i respectar aquesta realitat. Ara ells tenen la paraula i la nostra atenció per conduir-nos l'una i l'altra al col·loqui, al diàleg final. Moltes gràcies a ells i a vostès. Moltes gràcies i moltes gràcies al Cercle Artístic per haver-me convidat avui a formar part d'aquest debat sobre la llengua catalana. Abans de res he de dir que estic aquí també com a representant de Solidaritat Catalana per la Independència, en el qual la nostra organització Catalunya Acció en forma part. Senyores, senyors, el filòsof català Francesc Pujols probablement va ser un dels primers en encunyar un terme que molts de vostès hauran sentit, que diu que la llengua catalana és l'ànima del nostre poble. I és cert, perquè és a través d'ella que ens interpretem individual i col·lectivament i també manifestem aquells valors que ens distingeixen o que ens caracteritzen com a nació. I és a través d'ella que veiem el món, que donem forma als nostres pensaments i que també expressem el nostre geni nacional. És per això que Espanya sap perfectament que acabar amb la llengua catalana també suposa acabar amb els pobles que la parlen. Així doncs, davant aquesta batalla que mantenim en el tema de la llengua, ens caldrà segurament vestir una estratègia diferent a la que hem dut fins ara i segurament també tenir una altra actitud, perquè no és que precisament puguem dir que anem guanyant en aquests moments. Perquè fins ara, i després de la mort del franquisme, se'ns ha volgut fer creure, i encara són molts dels nostres compatriotes els que ho creuen, que els països catalans, amb les possibilitats que dona unes lleis orgàniques de l'Estat, que no són res més que els estatuts d'autonomia que tenen les Illes Balears, el País Valencià o el Principat de Catalunya, doncs amb això n'hi havia prou per mantenir un estatus, més o menys, podríem dir, digne per al nostre idioma. I després es pensava el voluntarisme dels catalanoparlants faria la resta, com si després de 40 anys d'escoltar contínuament el habla en cristiano fos una cosa propícia per mantenir-se ferm a la defensa dels nostres drets o dels nostres drets lingüístics. Tot plegat, durant aquests anys, el que s'ha fet és una mena d'equilibri per mirar d'evitar, de reconèixer que el català, actualment, en els territoris on es parla, té la trista condició de llengua colonial. És a dir, una llengua que no és necessària en els territoris lingüístics que ella mateixa ocupa. Tot això motiva que molts dels nostres compatriotes vegin el tema del català com una, diguem-ne, causa perduda. I és que devem ser dels pocs pobles del món que teoritzem sobre el temps que trigarà a desaparèixer la nostra llengua. Així, per exemple, l'any, no fa pas gaire temps, l'any 2005, un diari barceloní, exactament el periòdico, feia un titular que deia: el final de Joan Solà augura la ràpida desaparició del català. El diari el presentava, cosa naturalment certa, sobre el venerable i ja malauradament traspassat Joan Solà, com una autoritat lingüística de primera fila. I esclar, si una autoritat lingüística de primera fila ja ens diu que al català li queden 4 dies, ja em direu en quin any hem d'encarar aquest problema als catalanoparlants. Però no voldria que se'm malinterpretés, i jo no estic dient que no es faci una radiografia de l'actual situació, però una cosa és fer-ne aquesta radiografia de forma rigorosa, tot apuntant les solucions, i una altra és cantar-li les ensoltes al teu propi idioma. I és que hem arribat a una situació que parlar sobre el català és gairebé sempre parlar sobre l'agonia d'un idioma. I això s'ha d'acabar d'una vegada per totes. Perquè cal deixar d'actuar com si fóssim uns resistents i gravar-nos en el cervell que Catalunya és dels catalans, o Menorca,
és dels menorquins. I que hem de ser amos del nostre propi destí i hem de ser amos a casa nostra. I així, d'aquesta manera, és com segurament començar a brollar entre tots nosaltres un patriotisme vibrant i cívic que faci d'element fonamental per la recuperació absoluta de la nostra llengua. Ara bé, el problema ha estat que durant aquestes darreres dècades se'ns ha volgut fer creure que això del patriotisme era una cosa de modè o bé una cosa gairebé pròpia de mentalitats totalitàries. O bé, també, que si se'ns ha volgut fer creure que si teníem aquest patriotisme l'havíem d'expressar d'una manera moderada i per no ferir la sensibilitat d'aquells que precisament ens volen fer desaparèixer. En canvi, hagués per contra calgut difondre entre la nostra gent aquella frase del gran poeta britànic Lord Byron que deia que qui no estima la seva terra no pot estimar res. D'aquesta forma, potser, si aquesta frase de Lord Byron ens l'haguessin gravat ben al cervell, potser tindríem més consciència de com la manca de patriotisme pot derivar en moltes ocasions amb la degradació moral d'una nació que assisteix, en molts casos, a la mort de la seva llengua. I potser que ens preguntem si volem això pel nostre poble. Sé, i estic convençut, que no. Que malgrat que la situació sigui dificultosa i que malgrat que l'actuació dels nostres principals dirigents polítics no convidi precisament a l'esperança, els catalans i tota la gent de les terres de parla catalana no hem arribat a embrutar-nos d'aquesta manera com a poble. I tant que la volem, la plenitud de la llengua catalana, i tant que volem poder-la traspassar als nostres fills. Però ara el problema que tenim és que ben bé, davant d'aquesta situació, no sabem ben bé cap on tirar. I hem anat veient, durant aquests darrers anys, com han anat fracassant de manera notable totes aquelles campanyes adreçades a allò que en diem la normalització del català. També hem vist com les anomenades polítiques lingüístiques s'han caracteritzat per la claudicació massa sovint dels seus promotors. I hem notat també, per tant, una dimissió creixent per part dels nostres connacionals a l'hora de mantenir-se fidels a la llengua. I a sobre, podem constatar com la immersió lingüística a les escoles és insuficient per superar la problemàtica, i més ho serà si les sentències dels tribunals espanyols fan aplicar unes noves polítiques en aquesta matèria. Perquè durant anys se'ns ha volgut fer creure que el bilingüisme seria la solució a la nostra problemàtica, quan els experts ja ens diuen que el bilingüisme és el preludi de la desaparició d'aquella llengua més feble. Quan els experts ja ens diuen que el bilingüisme és el preludi de la desaparició d'aquella llengua més feble. Perquè hem de tenir present que ja que parlem de lingüística i ja que parlem de llenguatge, Espanya no entén un altre llenguatge que no sigui justament el de la submissió. I amb ells, en aquesta matèria, com en tantes altres matèries, el diàleg és absolutament impossible. I per tant, l'únic camí que ens queda a nosaltres és el del trencament o la ruptura amb Espanya. És per això que diem sovint, des de Solidaritat Catalana per la Independència, que erren el camí aquells que pensen i que estan preocupats sincerament per la llengua o la cultura catalana i diuen que no ens hem de ficar en política. Perquè els agradi o no, el futur del nostre idioma passa irremediablement per manifestar-se en aquesta matèria. El mateix Joan Solà, en aquella entrevista que abans citava, no tenia més remei que assumir-ho i afirmava textualment: el poder polític acaba resultant pel futur d'una llengua, acaba sent més decisiu en el futur d'una llengua que altres elements com el demogràfic o fins i tot
l'educatiu. I això vol dir que només la independència de Catalunya amb l'estat propi que se'n derivarà pot garantir la plenitud de la llengua catalana. I fer-la una llengua que li que estigui a l'alçada de la seva història i de les seves possibilitats en ple segle XXI. Perquè sí, estem convençuts que la plenitud de la nostra llengua vindrà de la mà d'un estat català. Exactament igual com, per exemple, la plenitud de la llengua hebrea, que era una llengua en desús i pràcticament oblidada fins a primers del segle XX, va venir de la mà de la proclamació de l'estat d'Israel. En aquest cas, el renaixement de l'hebreu va ser gràcies a l'obra d'un home, d'un sol home, en Eliezer ben Yehudà. Ell, aquest personatge, la va recuperar com a aglutinador del sentiment nacional jueu a l'època de l'ocupació britànica a Palestina. Ell, en ben Yehudà, va redactar un monumental diccionari complet de l'hebreu antic i modern, compost de 17 volums, va fundar el Consell de la Llengua Jueva, la va introduir a les escoles i va exigir sempre, dura i obstinadament als seus compatriotes, que l'hebreu fos l'única llengua que parlessin entre ells. I va ser, i va fer del seu fill el primer parlant monolingüe de l'hebreu en l'època moderna. Fins i tot això li va costar trifulques amb la seva pròpia dona quan, diuen els seus biògrafs, en una ocasió, a l'entrar a casa va sentir com li cantava al seu fill una cançó de bressol en rus. I es va enfurismar i li va fer jurar que mai més li cantés una cançó de bressol en la llengua d'aquells que els havien volgut fer desaparèixer. Sobre el paper de ben Yehudà en el ressorgiment de l'idioma hebreu, el prestigiós historiador jueu nascut a Anglaterra, Cecil Roth, va afirmar: abans d'ell, els jueus podien parlar l'hebreu. Després d'ell, ho van fer. Aquest personatge va tornar a donar vida a una llengua justament atiant el patriotisme d'aquells jueus de Palestina. Amb duresa i sense concessions, va sentar les bases perquè 25 anys després de la seva mort, l'estat d'Israel proclamés la seva independència i proclamés com a llengua oficial i única dels jueus la llengua hebrea. Nosaltres, salvant les distàncies, aquest camí que va fer en ben Yehudà, ja l'hem recorregut, perquè ja hem tingut la nostra renaixença. Perquè nosaltres ja hem tingut els nostres Verdaguer, els nostres Fabra, o els nostres Alcover, malgrat les diferències que tenien tots dos. Però, a diferència dels israelians d'aquella època, a nosaltres ens manca l'ambició d'un ben Gurion que tingui la determinació de proclamar l'estat independent. I us puc assegurar que podem estar segur que quan aquest país tingui un estol d'autèntics dirigents de caràcter als quals els mogui un ferm patriotisme i no només l'ambició d'administrar les escorrialles d'una simple comunitat autònoma, la nostra llengua gaudirà de les mateixes condicions que les que gaudeix la llengua d'una nació lliure. I això passarà per l'oficialitat única de la llengua catalana en el futur estat. I d'aquest fet se'n derivaran uns deures i uns drets lingüístics que naturalment només faran referència als catalanoparlants. Els drets lingüístics significaran que tothom té dret a ser atès i correspost en català en les seves relacions orals i escrites. I els deures significarà que els catalans tenen el deure i l'obligació de conèixer la llengua catalana. I per simplificar-ho, alguns dels punts que exemplificarien aquests drets i deures lingüístics serien, per exemple, referent a l'administració pública, comerços, empreses i tot el personal que presta servei públic, hauran de garantir l'atenció al públic en català. Referent als rètols i publicitat, qualsevol rètol oficial i privat, publicitari, comercial, informatiu o de qualsevol altra mena, haurà de ser redactat en català en primer lloc. Referent a les comunicacions orals per altaveus, en establiments comercials, centres esportius, concerts, espectacles
i en qualsevol altre indret o activitat obert al públic es farà en català. Referent als bars, restaurants, hotels i altres establiments d'hostaleria i restauració, hauran de redactar-se els menús, les cartes, les llistes de preus, les ofertes de servei i qualsevol altre imprès o informació pública en català. Referent als serveis sanitaris i socials, el personal que presta serveis sanitaris i socials tindrà el deure d'expressar-se en la llengua oficial. I referent a l'obtenció de la residència catalana, serà donada prèvia acreditació oral i escrita de la llengua catalana. Aquests serien només algun dels exemples dels continguts del que ha de ser aquesta legislació lingüística del futur estat. Naturalment, l'incompliment d'algun d'aquests punts significarà l'aplicació immediata de les sancions que recollirà la pròpia legislació. Ara bé, per poder fer efectiu aquest programa, ens cal, com deia abans, uns dirigents polítics disposats a portar Catalunya cap a la seva independència. I el projecte polític que avui estic representant aquí, Solidaritat Catalana per la Independència, ha pres aquest compromís. La nostra determinació i el nostre objectiu és clar i sense embuts: la independència de Catalunya. I la situació de la llengua catalana és prou clarificadora com per saber que només podem triar entre la submissió o bé la independència. Nosaltres no estem disposats ni a contemporitzar amb Espanya ni fer el joc als autonomistes. Així ho porten demostrant els nostres tres diputats en el Parlament del Principat de Catalunya en aquest darrer any. I en aquesta batalla política amb la qual estem immersos, ens hi juguem moltes coses. I una de les principals és poder llegar als nostres fills, no precisament una llengua que sigui la llengua de l'esclau, sinó una llengua rica i plena i de la qual els nostres fills se'n puguin sentir orgullosos. Moltes gràcies.